Mossèn Ricard Cabré, benvingut un altre cop. Un dels problemes més greus de la crisi ha estat els desnonaments de pisos. Abans, quan parlàvem del sense sostre, pensàvem en vianants, pelegrins de rutes innominades que van en recerca d'allotjament per una nit, sempre a la bona de Déu, confiant trobar en algun lloc una bona ànima que els aculli, però disposats a passar-se moltes nits al ras sense altra cobertura que un sac de dormir o una manta vella i a tot estirar una casa o un casalot en runes. Avui els sense sostre són una munió, bàsicament per hipoteques impagables per l'estretor de la vida actual. Certament. És la queixa que hem escoltat durant tot el temps que dura la crisi. Ens van comprar un pis a plaços. Vam aconseguir una hipoteca per poder-nos-hi instal·lar. Tal com anaven les coses, pensàvem que aniríem pagant i a la llarga gaudiríem d'un habitatge en propietat. A tothom fa il·lusió disposar d'un lloc propi on poder viure i conviure amb la família, fer créixer els fills i gaudir d'un recer segur, on poder rebre els amics i celebrar la joia de la convivència. Però tots han anat en orris i els bancs no han tingut la paciència de saber esperar o d'establir unes condicions més suaus que permetessin mantenir l'esperança. Els hipotecats perdien el pis i al damunt es quedaven endeutats, alguns d'ells per tota la vida. Certament desesperant. Consta que en 2 anys 14 persones s'han suïcidat a l'estat espanyol davant la imminència d'un desnonament. Crec que hi ha hagut una reacció per part de molta gent. Menys mal que el poble una vegada més s'ha manifestat tenir ànima. Els hipotecats en moltes províncies s'han manifestat públicament per protestar per una situació que es considerava injusta i antihumana. Des que ha començat la crisi, hi ha hagut a Espanya 420.000 execucions hipotecàries. La PA, Plataforma d'Afectats per les Hipoteques, s'ha mogut i ha palesat la indignació del poble davant unes actuacions financeres que es consideraven totalment intolerables. Segons dades de la mateixa plataforma, s'ha aconseguit aturar 568 desnonaments, havent-se hagut d'enfrontar en determinades províncies, fins i tot amb les forces de l'ordre públic. La plataforma sabia que tenia el poble al darrere. Bona part de la ciutadania els donava suport. Els bancs no s'acontentaven en fer el préstec, sinó que a vegades fins i tot n'engruixien la mota. Si aquestes entitats financeres han augmentat el percentatge de finançament i els terminis d'amortització, que n'assumeixin ara també les responsabilitats. La plataforma va presentar al Congrés una ILP, Iniciativa Legislativa Popular, avalada per 1.403.000 firmes, que reclamava un canvi legislatiu. Manifestacions davant les seus del PP, pressió sobre els parlamentaris i altres accions reivindicatives en diferents indrets de la geografia espanyola van aconseguir que el Congrés acceptés la proposta. En aquesta proposta es demanava l'aturada immediata de tots els desnonaments, l'establiment de la dació en pagament i la creació d'un lloguer social que no superi el 30% dels ingressos de la llar. Aquestes propostes anaven avalades pel Consell General del Poder Judicial i fins i tot pel Tribunal de Justícia de les Comunitats Europees. També Càritas i altres institucions s'han mogut molt en aquest camp. A Reus, l'Associació Mare de Déu de la Llar, dirigida per mossèn Pep Moreno, ha facilitat fins ara l'accés a l'habitatge a 450 persones en un centenar aproximadament de pisos. Actualment s'han associat a la cooperativa d'habitatge Sostre Cívic, que adquireix el pis i el lloga a un preu raonable. I la pregunta de sempre, nosaltres què podem fer? Tot això revela que el poble encara té força. A vegades ens preguntem, i jo què puc fer davant la crisi i la situació injusta en què viuen moltes persones? El que cal és no callar, moure'ns. La unió fa la força. La política està certament desacreditada, però en bona part és degut també al silenci dels perjudicats. La resignació davant d'un mal social i ampli no és mai virtut. Defensar els drets de les persones és sens dubte una bona manera d'estimar, i nosaltres no ens en podem quedar al marge.